veure't a sobre d'un coet, volies tocar el cel. Vaig veure't portant una ambulància, Pep, tu hi has col·laborat abans amb Invia. Quina és la teva vinculació amb l'entitat? Jo vaig conèixer Invia a través de l'Eva Anguera, arrel d'un concert que vaig presentar sobre la infància, i després he fet alguna altra col·laboració, com amb les superheroïnes, i un dels temes que defensa Invia i que jo m'hi sento especialment vinculat és amb la violència de gènere, que jo no he acabat mai d'entendre com una cosa així pot existir encara i que està demostrat pel que veiem cada dia o massa sovint que és un tema que encara està molt, molt lluny de resoldre's. Toni, tu ara estàs de professor a la CIT impartint classes de teatre a alguns alumnes. Com consideres que el teatre i la música en aquest cas poden ajudar les persones amb intel·ligència límit? Doncs mira, el teatre ajuda a les persones amb intel·ligència límit molt clarament, senzillament perquè en el teatre el que fem és primer de tot un treball amb aquests alumnes, un treball d'observació de l'univers que ens envolta, després fem un treball de mimetisme, és a dir, d'imitació de tot aquest univers, tant des de les matèries com els éssers vius, com els animals, com les persones que ens envolten, fem aquest mimetisme, per tant els imitem, per tant arriba un moment en què els faig no ser ells mateixos, sinó ser un altre, cosa que els fa prendre distància amb ells mateixos, cosa que vol dir que han de sentir coses que senten altres éssers humans, altres éssers, de fet. Cosa que vol dir que han de sentir empatia com ho sentiria una altra persona que no ets tu. Preguntar-se què es deu estar sentint l'altre. Tot això va a millorar la comunicació entre ells, la comunicació entre tots, no? I a més, què fa? Fa que tu sentis aquesta empatia, fa que els teus sentiments siguis mestre d'ells, és a dir, no que et deixis emportar per el que et passa a la vida, sinó que sàpigues analitzar-ho, separar-te'n i, per tant, poder ser mestre dels teus propis sentiments. I, per tant, això ajuda a regular l'autoestima. Les persones amb intel·ligència límit són ben conscients que els passa alguna cosa i moltes vegades l'autoestima està per terra. Amb el teatre, usat i ensenyat com a forma de teràpia, pot servir per fer créixer aquesta autoestima que tots necessitem i que la gent amb Biela també necessiten. Artur, com comença tot el projecte Música per la Inclusió i com s'arriba fins al dia d'avui a la banda Clams? Doncs el projecte Música per la Inclusió sorgeix ara farà 5 anys de la col·laboració de la coral, dels nois i noies, els cantaires, amb la banda de Pop Pool, on d'aquí sorgeix un projecte de col·laboració i d'aquí sorgeix el projecte Música per la Inclusió. D'aquí tot plegat sorgeix la banda Clams, ja que decidim fusionar-nos i enriquir-nos mútuament, i comptem amb músics de l'escena independent de Barcelona, nous músics que es van incorporant, i anem fent, ara ja portem 2 CDs, 2 gires, i avui estem molt contents perquè gràcies a CIT i Invia podem presentar aquest final de gira. A veure, avui és la primera vegada que cantareu a un escenari, suposo, i amb Clams. Què suposa això per vosaltres? Esteu nerviosos? Què sentiu? Para mí es emocionante. Para mí es emocionante porque es la primera vez que voy a participar y bueno, de principio normal, está un poco nerviosa, pero bueno, estoy con mis compañeros y me sentiré, que me siento más segura. Para mí también es un poco nerviosa, pero también estoy con mis compañeros aquí de la CID, pero es la primera vez que subo en escenarios con los Clams. Toni, què fas? Com que què faig? M'han dit que venia a fer un concert i que clamés molt. No, tu vens a presentar un concert, no a fer un concert. Jo vinc a presentar un concert? Tu vens a presentar un concert? Però si sóc un impresentable. No, és impresentable. Toni. Jo he presentat un concert, però si no vaig ni vestit per... Clar, és que...
Això és el que anava a dir, què fas així vestit? Però per què no m'avisaven a mi? O coi, ho havies de saber tu? Bueno, en tot cas, vens a presentar, i després ja et vestiràs, perquè ara no hi ha temps, un Ara vinc a concert presentar un concert. per la intel·ligència límit que organitza Invia i la CIT. Ara ho entenc jo. Et queda clar, això, doncs? Ja està. I tens clar què és la intel·ligència límit? Home, i tant, la intel·ligència límit és... Què és la intel·ligència límit? Ho explico, ho llegeixo, agafo la xuleta, Molt bé. perquè els termes han de ser precisos. Les persones amb intel·ligència límit són aquelles que les seves capacitats intel·lectuals es troben just per sota del que es considera normal segons l'OMS. Home, l'OMS, home, i tant, ja el conec, feia aquell del convidat, deia: hola, què tal? Escolta, m'agradaria molt passar un cap de setmana amb tu. No, Toni, no, l'OMS, aquest no és l'OMS. No, l'OMS. Ah, l'altre OMS, el que està a Madrid, el que fotran a la presó aviat. No, l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut. Jo què sé, em lio molt, jo. Doncs, a més, aquestes persones presenten un dèficit en la capacitat adaptativa almenys en dues de les següents àrees. A veure, explica't. Comunicació. Horrible, dantescas, apocalípticas imágenes las que nos llegan desde Tegucigalpa. Horrible. Què és això? Home, és comunicació, els que comuniquen, no? Doncs, en la comunicació. També en la cura personal. Home, la cura personal, això no és que et posin un capellà personal per tu. No, Toni. Un cura personal, no. És la cura, la higiene. Cuidado personal. La cura. Molt bé, en la vida domèstica. Home, la vida doméstica, porque la vida salvaje, queridos amigos de la fauna ibérica, nos encontramos agazapados tras el matorral caducifolio del Mediterráneo. Que perdran el fil. Vinga. Dèiem, la comunicació, la cura personal, la vida domèstica, les habilitats socials interpersonals, la utilització dels recursos comunitaris. Home, els recursos comunitaris. Si vius en comuna, per exemple, com els de la CUP, que tenen rastes i tenen polls, que tinguin recursos per rentar-se'ls. No és ben bé això. Què més? L'autocontrol. Home, l'autocontrol. Si no controles l'auto, se't desfrena i et fot tot el de darrere. Toni, que no ho entendrem, sinó... Les habilitats acadèmiques, el treball, l'oci, la salut i la seguretat. Hasta que la muerte nos separe. No. Jo no. No. Jo què sé. La salut i l'enfermetat és allò. Bueno, m'ha sonat que és com un casament, això. En tot cas, aquests dèficits fan que siguin persones especialment vulnerables. Això sí. Amb dificultats personals, socials, educatives i laborals per enfrontar-se a les exigències de l'entorn, essent necessari ajustar els suports a cada persona específicament. Això és el que diu l'OMS, per descriure-ho. Molt bé. Escolta, llavors... I tu saps el que és la CIT? La CIT? Home, i tant. M'ho diràs amb mi. La CIT, mira, et donaré 3 raons per les que conec la CIT. Primer, perquè els dilluns hi dono classes de teatre. Segon, perquè els dilluns hi dono classes de teatre. I tercer, i faig classes de teatre els dilluns. Què? Jo no, ni tous. 3 raons. 3 raons, i són de pes, eh? Doncs, i ara, no. Com que ho coneixes també, per què no expliques exactament què és la CIT per tothom? Explica-ho tu. Home, no, explica-ho tu. No, ho explico jo. Bé, la CIT, què és la CIT? És una associació que fa 22 anys que es va fundar, perquè hi va haver una persona, ara no us explicaré la història, però us explico molt ràpidament. No us diré que la Montserrat Baró va ser una persona amb una visió de futur i que va veure que hi havia unes persones, que són les persones amb intel·ligència límit, que s'havien d'ajudar. I patapim pam pum, funda la CIT. Què és la CIT? Associació Catalana per la Integració i Desenvolupament Humà. Són una gent collonuda. I què es fa aquí? Doncs se'ls educa per treure's l'ESO, per formar-los professionalment. Jo puc dir que fan un càtering impressionant, que fan bugaderia industrial, que tenen pisos tutelats, que, en fi, un munt de coses. I per això surten una gent que saben aplaudir d'aquesta manera. Veus com sí? I Invia, saps què és? Invia, molt important. La primera vegada que vaig sentir a parlar d'Invia va ser un dia que vaig sentir
Estacionado Invia 3, tren con destino a Sant Vicenç de Calders. Toni, no. Invia és una ONG. No ONG... Ja ho explico. És una ONG que fa més de 60 anys que es dedica a treballar amb col·lectius amb risc d'exclusió. Col·lectius no són que estiguin un cul mogut. No. És un col·lectiu. Els grups. Llavors, les dones, els infants, els joves i les persones amb discapacitat, posant especial èmfasi en prevenir i erradicar la violència de gènere. Però també, dintre dels seus eixos principals, també hi ha el treball amb les persones amb discapacitat intel·lectual. I com ho fan? Ho fan amb cicles o amb programes de formació i d'inserció laboral perquè puguin accedir a un mercat laboral que el que es considera ordinari. I el que és molt important és que s'han ajuntat a CIT i Invia excepcionalment per fer aquest concert, per donar a conèixer el que és la intel·ligència límit i recaptar recursos per als seus programes destinats a les persones amb discapacitat intel·lectual. Fantàstic! Això de que s'ajuntin, sí o no? Sí, no? Sí o no? Home, genial! Podríem fer que vingués algú. Escolta'm, exacte, m'agradaria que pugessin unes persones a l'atzar, però que ja hem pactat qui havia de pujar, perquè vinguin aquí i els hi farem unes preguntes. Va, que pugin els nostres... D'Invia i de CIT. Exacte, d'Invia i de CIT. Vindran amb l'Eduard Ballester i amb la Carme Laorden. Molt bé. Què tal? Espera't. Què tal? Treu-se cap aquí. La Carme Laorden és la que mana. Ja ho diu la paraula. Carme Laorden, ja està. Que és la presidenta d'Invia. I si no ho coneixen, ve l'Eduard Ballester i et fot una ballester flac i et fot una fletxa al cul. Llavors tothom així, ens fan a tots així rectes. Que és el gerent de la CIT. El gerent de la CIT. Escolta'm, a veure, comencem ja? Sí. Doncs mira, agafa el micro i vas preguntant. No, jo el porto. Pregunta la pregunta. Jo aguantaré el micro. Bueno, com us dieu? Jo, Vanessa. Vanessa. Escolta'm, a veure, tu has estat a la CIT o a Invia? A Invia. I què fas a Invia? Pues ens ajuden a buscar treball amb persones amb discapacitat. Molt bé, escolta'm, i et serveix el que fas a Invia? Sí, molt. Sí. Quines activitats feu? Pues hem fet cuina, hem fet càltor també, manipulats i ja està. És fantàstic, no? Molt bé. Informàtica també. Home, també, no cal confondre que si feu caldo no posar l'ordinador dintre. No, Caltor. Ah, Caltor. És una empresa, Caltor. Nosaltres si feien caldo, ens anaven a fer caldo de no posar l'ordinador dintre. És important. És que no et preocupis, jo és que vaig molt despistat. Tu com te dius? Montse. Montse, i tu? Vens de? D'Envia. Molt bé, també. També. I què esperaries d'aquesta trobada d'avui? Del concert? I de... Què vull parlar? Pues que participi, que s'ajudi a col·laborar amb entitats amb discapacitats, que ajudi i que col·labori cada un. Això d'ajudar, després explicarem i especificarem de què es tracta, sí o no? Després ho explicarem, no? Molt bé. Escolta'm una cosa, totes feu el mateix curs de formació? Sí. Molt bé. I us falta molt per acabar o és un curs formatiu que va perdurant? Ara estem fent pràctiques i demà acabarem. Demà acabeu? Sí, les pràctiques. Pensava jo que demà hi acabàveu i ja hi som. ¡A trabajar! ¡Que abran las puertas que salen los de Invia! Molt bé, continuem. Hola, què tal? Com et dius? Hola, Toni, em dic Albert. Hòstia! Alegria! Alegria! Tu ja veig que ets de la CIT. Sí, esclar que sí. Molt bé, escolta'm, a la CIT què t'ha enriquit personalment? Com que m'han enriquit? Com t'ha enriquit no de pasta, sinó com t'han enriquit... És que estem en uns moments on la corrupció va per tot arreu, saps? No et donen sobres. Sí, em donen sobres. Hòstia! Edu! A mi això no em passa! Escolta'm, què has après a fer a la CIT? Doncs he après a saber noves coses d'estudiar, no sé què dir més. Escolta'm, és igual. Has fet esport? Sí. No em diràs que has fet bàsquet? Correcte. Correcte! I no em diràs que has estat amb l'equip dels Grisos? Sí!
Que fort, no? Sí, fortíssim! Hòstia, quina animació que portes, no? No, això és per fer teatre. Me gusta mucho tu actitud, tio! Molt bé. I aquí tenim aquí? A la Patri. A la Patri. Patri de patriarca. Patri i companyia. Patrícia. No? Sí. Escolta, tu has estat a CIT també o a Invia? Ah, sí. A CIT. O sigui, anem 2 contra 2. Escolta, i tu què t'agradaria ser? Què demanaries aquest nou any que arriba, aquests reis que ara ens han de portar regals, què els demanaries? Molta pau. Vale. Sigui dit, molta pau. Això indica una gran generositat. Però, per tu personalment... Mucho dinero. Així m'agrada que no sigui gens material. Pau per tota la humanitat i mucho dinero per a mi. Vale, et desitjo que en guanyis molt i que el Montoro no ho sàpiga. Doncs escolta'm... Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-nos informat de tot el que feu. Ara ja podeu baixar tranquil·lament, integrar-vos a la festa, que continuarem. Moltes gràcies, guapos. Carme, l'Orden. Molt bé. Molt bé, i per què aquest concert al desembre? Per què hem fet aquest concert al desembre? Perquè el desembre congelat... No, Toni, perquè el 3 de desembre què va passar? Home! El 3 de desembre, per favor, el 3 de desembre va ser el Dia Mundial de... La discapacitat. La discapacitat. Doncs ho sento molt, no hi estic d'acord. Ah, no? Perquè no hi ha ningú discapacitat. Ningú. Tothom està capacitat per fer alguna cosa. Sí. I hauríem de canviar el nom, sí o no? Sí, senyor. Tothom està capacitat. Tothom. Perquè, et pregunto una cosa, l'Stephen Hawking és discapacitat? No. Pues no. Relativament, clar, exacte, això és No. ha creat uns termes, però és veritat... Si jo em fotés a córrer al costat d'ell, aquella moto va molt ràpida. Sí. I pensant molt més ràpid que jo. O sigui que... Per tant... Va ser el dia 3, però no hi havia la sala per fer-ho fins avui, el dia 13, de manera que hem fet avui aquest concert de clams per recaptar fons i per donar a conèixer el que és la intel·ligència música. Els clams, és fantàstic. Estàvem aquí dient a veure què fem i què no fem, i vindran els clams? I vindran els clams, però potser abans m'agradaria donar les gràcies una mica a tothom. Home, primer de tot el Roger Sardà, perquè ens ha... El Roger Sardà, que ens ha ofert aquest magnífic espai que és el Luz de Gas. Un aplaudiment pel Roger Sardà, per tota la gent del Luz de Gas, que ens han facilitat totes les coses per poder-nos instal·lar aquí. Jo, de debò, Pep, que aquí al Luz de Gas em sento com si estigués a casa, com si estigués a la bodega de casa. Aquí m'hi passo moltes estones, reflexionant i pensant, i després ja no me'n recordo el que faig. Doncs donem gràcies a l'U de Gas, però també donem gràcies a totes les persones que heu vingut, a les persones que han fet aportacions a la Fila Zero, a tots els voluntaris i voluntàries que trobareu per aquí. I els treballadors de la CIT i d'Invia. Sí, els col·laboradors, les entitats, a l'Ajuntament de Barcelona, pel seu suport a la campanya de difusió d'aquest concert. Moltes gràcies, hola, soc el Xavi Trias, m'agradaria molt dir que ara mateix no soc l'alcalde, perquè a l'Ajuntament se m'hi ha colat una senyora. Sí. Però de totes maneres estic molt content d'estar aquí. Molt bé. Invia i a CIT. Invia i a CIT estic content de col·laborar-hi perquè no té una sola E, ni Invia ni a CIT. Si tinguessin E, doncs seria una cosa molt més complicada. Seria com anar des d'Andorra fins a Tàrrega dalt d'un carro carregat de rocs amb el cul ple del Moranes. Molt bé, Toni, molt bé. Donem gràcies també a Atrápalo. Atrápalo, home, Atrápalo, tanto Atrápalo,
que ens han facilitat moltes coses. Atrapa-lo! I a la nau, on s'han pogut fer els assajos. Home, el Compte Nau, el Compte Nau. A la Fundació La Caixa, a Mou TV, també. Home, el Mou TV, ¿qué os voy a decir de Mou TV? Es mi televisión, ¿no? Sí, va. Claro, es la mejor televisión del mundo, como yo soy el mejor entrenador del mundo. Lo dice una encuesta, preguntarme a mí 1000 veces quién es el mejor entrenador del mundo, las 1000 veces voy a responder que soy yo. Toni, a Mou TV i, evidentment, a l'Udegas. I ara el que podríem fer és presentar els clams, perquè hem de fer-ho així. Tots els clams són uns clams. Va, demanem que vingui l'Artur, que ens explicarà qui són els clams. Artur, vine cap aquí. Sí, que vinguin, que vinguin. Vinga, un moment, que arriben els clams. Endavant els clams. Goitols, goitols, que guapos que van. Goitols. Aquí els tenim. Falta una cadira aquí, oi? Sí, tu vens aquí i ens expliques, Toni, potser li pots donar el micro o potser el tenim obert aquí. Vas microfonat o tens micro? Tens micro? Tinc micro. Molt bé. Artur. Explica'ns. Artur, habla ahora o canta para siempre. Se'm dóna millor cantar, eh? Escolta'm, explica'm, qui sou Clams? Doncs Clams som una banda de pop que estem fent avui el nostre final de gira. Això som Clams. Una banda que estem molt contents que gràcies a FIT i Envia podem presentar aquest final de gira del CD Aigua i Pedra. Escolta'm, jo sé que hi ha molta gent que us ha sentit, hi ha molta gent que us estima, que hi ha molta gent que us segueix, però que hi ha molta gent que encara no tenen el disc. Per tant, podreu trobar el disc a la sortida, després, sí o no? Moltes gràcies. El comprareu o no? Sí. Molt bé. Doncs això, aprofito, no? La cunya, no? Molt bé. Doncs això, que fa 5 anys. Fa 5 anys que estem amb el projecte. Clams forma part del projecte Música per la Inclusió. Va néixer fa 5 anys amb la col·laboració d'una banda de músics i la coral, i ara d'aquesta col·laboració ja ens hem fusionat i aquí estem. Fantàstic. Per donar-ho tot avui, i és que això, jo penso que, a veure, un fort aplaudiment, i això ja no és un èxit, esto ja. Fantàstic, molt bé. Jo m'estaria parlant molta estona, però cantem ja o no? Exacte. Vinga, us deixem amb Clams! Les pedres, la sorra, dibuixen la teva infància i vols tornar. No pots avançar. Em mires, gemegues, ets com la prota d'un conte animat. Em fas viure en realitat. Res
Ara ens ajudareu amb el oh. Satèl·lit i espai, tot. Satèl·lit i espai. Són els teus cabells al voltant la meva quan em mires des de baix. Tot tremora, tot tremora. Oriol Gravarosa, percussions. Fica't al propis per olorar-te, per olorar-te. Vull que t'apropis per olorar-te, per olorar-te. Vull que t'apropis per olorar-te, per olorar-te. Vull que t'apropis per olorar-te, per olorar-te. Bona tarda, banda! L'Alícia! Helena, bon aplaudiment. Maria, la Eli, el Sergi, la Sara i la Laura. Jordi Ribas, a la guitarra. Oriol Gravarosa, pandereta. Albert Queret, donar-ho tot i ballar. Judit, Aina, Carla, Beatrice y David Ubiñana, el ligón que no para de ligar, no para. Está la novia por aquí, está la novia. Josep María Arroyo al baix. Juan Carlos Luque, programació i teclats. Víctor Gorriti, guitarra elèctrica. David Martínez, bateria. Georgina Canadell, per favor, Georgina Canadell, amagada entre vestidors. Meri Sirac, David Sierra, Diego Buit, a ti, Timpia. Moltes gràcies a tots. Fins la propera. Camins vora les estrelles. Camins que ja són nous. Camins, somnis i promeses. Camins que t'has de Quin és l'objectiu que hi ha darrere del concert Clam per la Intel·ligència Límit? Bueno, el principal objectiu és visualitzar un col·lectiu que és invisible. Sempre repetim que el col·lectiu de persones amb intel·ligència límit és un col·lectiu invisible. Llavors, actes com aquest, com pot ser la música, com pot ser el teatre, com pot ser qualsevol acció pública, ens permet, per un cantó, la integració d'aquestes persones, perquè estem parlant de normalitzar al màxim l'esdeveniment, en aquest cas amb una orquestra, on toquen persones normals, entre cometes, i persones amb intel·ligència límit.
no? És una proposta inclusiva, on és un concert solidari inclusiu. Com és la vostra experiència quan pugeu a l'escenari, quan aneu a assajar tots junts amb clams? Explica'm una miqueta. Doncs bueno, nosaltres amb el grup que estem ara, amb clams, doncs bueno, assagem els dilluns a la nau i dilluns també a les escoles. I bueno, també assagem les cançons en el local d'assaig. Com podeu veure, també tenim avui el concert aquí. Hi ha altres concerts que hem anat fent al llarg de la gira. I bueno, esperem que sigui tot un èxit veure la gent que tenim i que puguem gaudir tots d'un espectacle que la gent pugui disfrutar de nois amb discapacitat i bueno, que puguem disfrutar tots. Vale. A ver, quina era la pregunta? Vale. Pues la meva experiència ha sigut molt bona, m'ha agradat molt cantar amb la coral amb tots, m'ho passo molt bé i també me diverto molt i canto molt, ballo molt i també m'estic molt relajada i normalment també me diverto y también sonrío mucho y me divierto y ya está. Sí, m'ho passa molt bé i a part, per mi, la coral és un exercici molt bo. Sí, ja estic acostumada a cantar. Moltes gràcies per convidar-nos a l'Oreas. Moltes gràcies, de veritat. Carme, és la primera vegada que a CIT Invia feu un esdeveniment junts com aquest, el concert. Com va començar el treball en xarxa entre les dues entitats? Sí, és la primera vegada que fem una cosa, que fem un tipus d'esdeveniment com aquest junts, tot i que portàvem una experiència d'altres activitats juntes. Aquí l'important no era CIT, no era Invia, l'important és la causa i ens va semblar que per donar més força a la causa i visibilitzar millor a aquests joves, doncs que fer-ho junts era sumar esforços i tot el que suma és positiu. I d'aquí va venir la idea. Si queréis otra, la gente de CIT Invia té que pujar aquí, per favor. Ha de pujar aquí la gent de CIT Invia, Sisplau. Per favor. Un fort aplaudiment, sense CIT Invia aquest acte no seria possible. Sisplau, m'agradaria que pugessin la directora de CIT, la directora d'Invia i la Eva, per favor. Per favor, pugeu aquí. Sisplau, per favor. A veure. Vamos a ver. Directora de CIT, directora d'Invia. Por favor. Els hi doneu, sisplau, a la directora de CIT, directora d'Invia, i a l'Eva, sisplau, i al director de CIT, perdó, sisplau, Albert, els hi feu menció, sisplau, i a l'Eva, sisplau, que l'estem esperant. La Eva no sé on és. Us volem desitjar un bon Nadal. Molta sort amb aquesta nova etapa, amb aquest nou moment que estem aquí, sisplau.
Veniu aquí davant, veniu aquí davant. Acid, Invia, Eva, sisplau, on ets? Sisplau, tinc xocolata, tinc xocolata. I sisplau, això és per la Eva també, sisplau. I ens fa molta il·lusió també doncs, obsequiar-vos amb el CD. I Eva, aquest era el moment per dedicar-ho. Sense ells aquest moment no hagués estat possible, sisplau. Moltes gràcies. Aquest és un exemple del moment on estem. Hem d'unir forces tots plegats, col·laborar entre les entitats pels objectius comuns. I aquest és un exemple. Moltes gràcies per formar part d'aquest moment. Bien, chicos. Nois, si yo hago, aquí, vamos a ver. A ver, el cantante, el de la gorra. ¿Te acuerdas? Si yo hago pa pa para ja està, ja ho tenim. Anem a fer Sunshine, una cançó també de Pulc que ens va funcionar el dia que vam assajar doncs, a la nau tots plegats i vam dir, escolta, la fem. L'anem a fer, esperem que us agradi. Sunshine de Pulc. Color of 1,000 smiles, then I light up all the stars in the heaven above. The shadow of your latest goodnight kiss help me sleep when I'm away, so far away from home. Just to let you know, just to let you know, I will let you go. I will let ba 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 ba. Turn the lights on when the sun's down. Ba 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 ba. You must shine. To you and me, holding hands by the balcony. When I feel empty, then I feel fine. Keep the smell of the childless happiness that the beats deep inside of you, beats deep inside of you. Just to let you know, just to let you know. Anem a baix, abajo, a baix, shine. Tothom a baix, tenim 40s i 50s però ho podem fer, abajo, shine, shine, shine. Ens podem seure, shine, shine, shine. Molt bé. Tranquilos. Molt bé. Well, I feel I need it most.
I feel I need it most. A dalt! Most, Vamos a saltar! Riu tant. A veure, ens falta riu tant. Si hem pujat per una cançó, no pot ser, no? Farem una altra, no? Tenim aquí aquests coros espectaculars. A riu tant, sisplau, qui vulgui pujar, que pugi. L'escenari és seu. L'escenari és seu. Per favor. M'agradaria també, sisplau, que vingués Meritxell Cirac, que ha cantat amb nosaltres Riu tant, i la podeu veure al videoclip, Meritxell Cirac, de Mary Lemon, sisplau. Bé, endavant, sisplau. És això el que ha de ser, tots plegats. Laura, sisplau, pots pujar, si vols? I tant. Un fort aplaudiment per la Laura, també. Vinga, som-hi! Vinga. Per aquí, Laura. Som-hi. Bé, dir-vos doncs que aquest moment ha estat màgic, aquest moment és màgic. Que se'ns acaba la gira, que és un final d'etapa, ho havia de dir. Em diuen, no ho diguis, sí. És un final d'etapa, hem de tornar a somiar. Això és increïble. Però l'any que ve, si tot va bé, fem 5 anys de projecte Música per la Inclusió. 5 anys. I has de celebrar-ho. I ho celebrarem fent un nou CD, una nova gira i ampliant el projecte, exportant la metodologia del projecte Música per la Inclusió a la Fundació Catalana Síndrome de Down, que ens dona suport i que estem començant a fer una prova pilot amb un cor de cantaires i amb uns músics de l'Escola de Música Joan Llongueras, on estem fent aquesta inclusió de base. Aquest projecte està de base. Començant, el volem fer créixer des del que és una experiència musical. Estic molt emocionat perquè és el que volem. Que això segueixi endavant. I si no és per dalt, que també el projecte segueixi. I que gràcies a l'associació també de pares i mares amb el projecte Música per la Inclusió doncs puguem tirar endavant. Ja m'he enrotllat prou. Gràcies. Anem a fer riu tant. Miro dins meu, ningú em veu, somio
viu despert. Imatges congelades tantes vegades i es canta el cap fins al meu cor. I busco en el record imatges i colors. Tots! Quan em mira, Sento el cor com se me'n va. Explica'm, riu-te. Sempre ens fas anar bonic i blanc. Quan em criden, mira. Sento el cor com se me'n va. Explica'm, riu-te. Tothom a votar! I arriba el Nadal, tot un salt, i et fots a cantar Nadales. A Betlem em vull anar, pots venir a Torralbera. Tots quan em Sento el cor com se me'n va. Sempre ens fas anar bonic i blanc. Sento el cor com se me'n va. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, i això ja està. Ja ho tenim. Bon Nadal a tothom. Moltes gràcies a Cit Invia. I mira, les plantes de Nadal. Bona sort a tothom. Teniu el CD de Clams a l'entrada si us ha agradat el... Ui, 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 ui. Espera't. Perdona. Pep.
Escolta una cosa, és que havíem de fer un comiat una miqueta, perquè ara l'Artur ja està cansat, ja té una certa edat. El cansament i la suor ja no poden amb ell. Hòstia, estàs xop, tio. Refrega't. Escolta una cosa. A veure, ara us volíem dir un parell de coses importants. Us estareu preguntant... Deixa'm dir-me una primer, que abans a la Carmen La Cuesta l'he batejada com a presidenta d'Invia, i perdona, no, t'he posat en una altra categoria, però no, perquè la presidenta també és aquí, vull que és la Lisa López Mateos, i també és aquí. Però volia desmentir aquest error que havia passat. Sí, que no vol dir que ser president sigui una cosa dolenta. No. Ja saben ustedes a lo que me refiero. Sí. Molt bé. Escolta'm, a veure, què estem fent aquí? Estem fent un concert solidari. Per tant, sabem que teniu moltes ganes de participar en aquest projecte tan xulo. I us preguntareu com participar. A veure, aquell raconet que teniu a casa, aquells calarons, aquells bitllets de 500 euros que teniu perquè els mobles no ballin. No existeixen els bitllets 500 perquè els tenen tots ells falcant mobles. Els tenen a Panamà, els tenen a Suïssa. Aquells milionets que sobren. Escolta, els té la Rita Barberà, el cel sigui. Els té la Rita Barberà, anda que no. El caloret. Ai, perdó, que se me'n va molt l'olla. Escolta'm, es poden fer donacions a fora, ja veureu que hi ha unes persones que us atendran la mar de bé. No tenen la cara de Montoro. Si tenen la cara de Montoro, no feu donacions. També hi ha productes solidaris que han fet des d'Invia i de la CIT, que també es poden comprar. Exacte, llavors hi ha art solidari, que són coses que han fet ells solitàriament. Solidàriament. Solidàriament. D'acord? No és que tinguin la solitària i que facin art. No. Seria una merda d'art, llavors, no. I també us podeu fer voluntaris. Voluntaris. I sobretot, al soci no se li pot enganyar. Socis. Feu-vos socis. Que us veig pocs socis. Feu-vos socis. No? Exacte. Ja està. I també podeu consultar, que també per poder tenir més coneixement, consultar les webs d'Invia i de CIT, on trobareu molta més informació dels projectes. Eso me gusta, que me consulten los huevos. No, home, no, va torrente, para. No. Molt bé, i també hi ha un fotocall. Ara fora hi ha un fotocall. Hem anat a comprar centenars de cols de Brussel·les per fer-nos fotos amb les cols. Ens trobareu a nosaltres dos, ens farem fotos a fora amb tots els que vulgueu. I després d'aquestes fotos les heu de penjar. Les heu de penjar amb un hashtag que serà ClamsIL. Vale? ClamsIL. I ho escamparem per tota la xarxa. Vale? I una altra cosa. Hem de fer el discurs de final d'any. Sí o no? Molt bé, vinga. Vale. El faig. Ciudadanos, ciudadanas, es para mí un motivo de honda satisfacción en estas fechas tan señaladas desearos unas felices Navidades. Es que ahora el discurso... el rey, ¿no? El discurso ya no lo hago yo. Ahora lo hace mi hijo. Bueno. Felipe VI, que si se llamaba... Suerte que no le pusimos Camilo, si no sería Camilo VI. Pero bueno, Felipe VI, en catalán, Flip V. Flip V. Flip V. Flip V, mira, Flip como el amigo de la abeja maya, el saltamontes, el Flip. La abeja maya que la tenemos en Palacio. Ahora tenéis en Palacio. Sí, porque empezó de obrera, se juntó con un zángano y ahora es reina. Bueno, moltes gràcies. Bon Moltes Nadal a gràcies. tothom! Clams. Vinga. I a tots els membres d'Invia i de la CIT. Podeu quedar... Sí. Fem una foto amb el públic, va. Un moment, no us marxeu, que fem una foto amb el públic. Mira, gireu-vos, gireu-vos. Molt bé vosaltres, molt bé vosaltres. Molt bé. Sí,
Vaig veure't a sobre d'un coet, volies tocar el cel. Vaig veure